Catalunya és un país de xarxes. Un país de connexió, de comunicació, entre entorns geogràfics diferents, entre pobles i, sobretot, entre persones. Un país on la suma de molts petits i grans esforços sempre ens ha fet renéixer, aixecar el cap i enlairar-nos ben amunt. Catalunya és també un país d'innovadors, de persones que han sabut trencar els esquemes establerts, avançar-se al seu temps. Internet, com Catalunya, també és un món de xarxes global que ens connecta al món. Però alhora, és una xarxa descentralitzada que permet a les persones crear i innovar de forma col·laborativa. Fa 10 anys, i2cat va apostar per fer recerca i innovar a Internet col·laborant amb altres institucions, empreses, centres de recerca i usuaris de Catalunya i també de la resta del món, amb l'objectiu que Internet arribés a tothom. Ara, s'obre una nova etapa que ens planteja un nou repte, que la recerca i la innovació a Internet ens ajudin a transformar l'economia i la societat per aconseguir un país nou.